set com a mínim 12 anys, probablement algun any més, dedicat aquí a l'Ajuntament, 4 anys a l'oposició, 8 anys amb l'immens honor de ser alcalde d'Olot, i per tant sí que vull fer públic algunes de les meves, dels meus sentiments, no? Que en general tots tenen en comú una cosa, que és la paraula agraïment. Agraïment d'entrada a tots els ciutadans pel fet d'haver-me deixat i haver-me permès ser l'alcalde de la ciutat, de centre, sempre hagi anat on t'hagi anat, hagi sentit, m'hagin hagut de presentar la reclamació que hagin hagut de presentar o m'hagin hagut de felicitar pel que sigui, en qualsevol moment he sentit un respecte, un recolzament, un bon tracte per part de tots els ciutadans sense excepció, que crec que això diu molt de la nostra ciutat, i jo volia fer-ho públic i volia posar-ho en l'apartat d'agraïments. A part d'estar sempre més agraït als ciutadans perquè m'hagin permès ser alcalde d'Olot, també per el bon tracte, per la bona col·laboració, per la manera tan, diria jo, tan civilitzada, tan socialment perfecta de la relació que sents quan ets alcalde i quan et passeges per la ciutat, o que m'hagin permès representar la ciutat amb actes tan emocionants com el dia que amb la vara d'alcalde vaig a travessar la plaça de la plaça de Sant Jaume de Barcelona, on és un record que mai s'esborrarà de la meva memòria. Per tant, un agraïment immens a tots els ciutadans d'Olot perquè m'hagin permès doncs, ocupar aquest càrrec i fer les feines que he fet, i especialment doncs, per aquest excel·lentíssim tracte que sempre m'han dispensat. Un agraïment també a tots els treballadors de l'Ajuntament i dels seus organismes autònoms i de qualsevol altra entitat que estigui relacionada amb l'Ajuntament i amb la meva feina com a alcalde. Sense ells no hauria estat possible, i hem tingut discussions, hem tingut també desencontres, però l'agraïment immens a tots els treballadors municipals, a tots els treballadors de qualsevol mena d'organisme, de l'hospital, de qualsevol mena d'organisme, en els que també sempre he notat doncs, aquest respecte, aquestes ganes de col·laboració, aquest tracte exquisit que sempre en tot moment doncs, han tingut cap a mi. L'agraïment a tots vosaltres que hem fet el ple, i crec que ja ho vaig dir-ho, però també en els companys que varen estar aquí com a regidors en el plenari anterior. Jo crec que aquí hem pogut parlar de tot, hem defensat allò que, escolta, qualsevol tema pot venir aquí al ple, i han vingut des de reivindicacions laborals, sobretot en el mandat passat, a propostes de gent amb la que no coincidim per res des del punt de vista ideològic, que més aviat ens fa mal, però els hem deixat que tothom pogués expressar aquí. Jo crec que el debat doncs, ha estat un bon debat. Tothom ha pogut expressar les seves idees, i crec que, en fi, moments de tensió, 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 però més que estiguéssim molt allunyats, doncs no els hem tingut, i això és gràcies a tots. No és, a mi m'ha tocat doncs, coordinar, per dir-ho així, el debat en el ple, però només purament coordinar el ple, el fan al final els regidors que han estat aquí. Per tant, agraïment immens per la vostra manera d'aportar, de sumar a través del ple en favor de la ciutat, de debatre, d'expressar opinions. Crec que això també doncs, és molt important per la ciutat, i per tant també doncs, aquest agraïment immens a la vostra actitud i a la vostra feina en favor de la ciutat, tant en el plenari com en qualsevol dels actes en els que tots hem anat participant. Personalment, i jo que us deia, fent una mica d'anàlisi, considero que com a persona he crescut moltíssim, per tant, torno que l'agraïment als ciutadans d'Olot, deixant-me fer d'alcalde, perquè jo continuo dient, jo soc metge que temporalment he fet d'alcalde de la ciutat, m'han permès créixer com a persona moltíssim. He conegut persones tan interessants, persones tan compromeses en fer avançar la ciutat, en col·laborar amb la ciutat des de la més absoluta, des del més absolut desinterès econòmic, sinó purament perquè aquí és a casa nostra, aquesta és la nostra ciutat, aquest és el nostre país, i estem absolutament disposats a tirar-ho endavant. I això t'enriqueix moltíssim. Això és impagable, poder aconseguir aquestes coses. Per tant, torno que en aquest agraïment ja només purament personal pel que jo he pogut viure, pel que jo he pogut sentir, pels sentiments que et queden a dintre, pels records que et queden a dintre, crec que és bo que també que jo pugui expressar-ho aquí en el plenari. I senzillament això, el meu compromís
que en qualsevol dels àmbits de la ciutat, si en algun moment algú pensa que puc aportar alguna cosa des de l'àmbit de la societat civil, és a dir, passaré a ser societat civil, tot i que soc d'aquells que diu que mai saps que... És a dir, venen els estudiants a menjar-li, venen aquí els nens aquests de, que tenen 6 o 7 anys o 8 anys, que els expliquen i que està molt bé com funciona l'Ajuntament i tots pregunten el mateix. Tu, de petit, ja volies ser alcalde? Doncs no, però havent ser alcalde, això és una circumstància que, sincerament, mai podré agrair prou la quantitat i quantitat de coses i de persones i de situacions i de gent que treballa desinteressadament per la ciutat. Per tant, l'única cosa que vull fer és que consti en acta aquest agraïment immens, inqualificable en quant a dimensions, però sí, absolutament sincer, i el meu oferiment, que des de l'àmbit que sigui i que algú em pugui necessitar pel que sigui, doncs oferir-me per continuar treballant a la ciutat, perquè em sento absolutament compromès amb tot, doncs amb totes aquestes persones que ho estan fent i ho estan fent extraordinàriament bé. I ja està, això és el que havia de dir. També us he dit que si volíeu dir alguna cosa, doncs passaria la paraula no només als portaveus, sinó que la paraula qui vulgui, doncs expressar també, doncs, el que sigui, és l'últim ple i, per tant, trenquem una mica la norma. Senyor Xavier García, aquesta no la trenquem. Vostè és el primer que té la paraula, sempre després de jo, i per tant, té la paraula, senyor García. Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo li voldria també agrair, no?, normalment el to cordial que ha tingut al llarg d'aquests 4 anys amb els grups de l'oposició. Ens han facilitat tota la informació que hem demanat. Hem tingut participació quan a vegades no tocaven, com és a la Junta de Govern, encara que sigui sense vot, però amb veu, per tant, poder accedir i participar d'alguna manera. En nombroses mocions també hem coincidit no sols amb el seu grup, sinó amb la resta de grups d'aquest Ajuntament, i en el nostre cas també amb l'últim pressupost vam donar-li suport per una sèrie de compensacions que per nosaltres així ho justificava. Li he de dir que, malgrat la discrepància política, també li he sentit i el sento com el meu alcalde. Per tant, he de dir-li que li desitjo tota la sort del món en el terreny personal, professional, i permeti'm que li digui que no li desitgi tota aquesta sort en el terreny polític. I gràcies una altra vegada per la seva manera de fer. Gràcies. Moltes gràcies. Jo parlaré més des de jo, diguéssim, i ha estat una experiència per mi bona i dolenta a la vegada. He après, però també he vist que l'administració és molt rígida i que el sistema de l'administració és molt rígid i que a vegades els canvis són molt lents, i jo pensava que es podia transformar més coses i he quedat una mica frustrada en aquest sentit. Sí que hem posat temes sobre la taula, però a vegades he pensat que tot era tan lent, no? I com que vinc d'un món on te veig que hi ha gent que necessita que aquests canvis siguin més ràpids, en aquest sentit m'he quedat una mica més decebuda. Però bueno, ja suposo que això, em sembla que ja ho va dir una mica la Mireia també en el seu moment. Sí que com a CUP penso que hem posat temes sobre la taula que potser fins ara ningú els havia posat, i penso que és important, però ostres, són molts, 4 anys són molts, i penses, ostres, haguessis pogut, no?, incidir més, i penso que això és un procés molt lent i que el sistema és molt rígid i molt lent. Però bueno, gràcies a tots, i amb gent he tingut més complicitat que altres, això és normal, i després també com a dona m'ha costat una mica, eh? Vull dir, penso que la institució també és molt masculina i molt... i costa a vegades aquí dintre ser dona i ser de la CUP, no és fàcil, eh? Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Guix, endavant. Sí, en tot cas, senyor alcalde, doncs hem coincidit bàsicament 8 anys en aquesta etapa a l'Ajuntament. Vostè va estar 4 anys anteriorment com a oposició, però 8 anys en el govern, i per tant nosaltres hem coincidit amb vostè 8 anys. Cal dir que en aquests 8 anys hi ha hagut dues etapes, una etapa a què hem estat a l'oposició i una etapa petita, una etapa intermitja en el govern. Cal dir que, doncs, tant quan estàvem a l'oposició com hem estat ara també en el govern, doncs, sempre la seva predisposició a parlar de temes de ciutat, a pactar temes, a tenir la porta oberta a l'alcaldia, doncs, l'hem trobat sempre,
territori, per tant això ho agraïm moltíssim. També m'ha sorprès la seva capacitat de treball, perquè a vegades els temes són diversos i costa tenir ben endreçat totes les dades que remena l'Ajuntament, i a vegades quan hem discutit de temes concrets vostè també la informació la tenia molt clara. Quan ha calgut parlar de temes importants de ciutat, l'alcalde ha estat disposat a parlar-ne i a pactar-ho. Vam pactar el tema de l'hospital, que em sembla que va ser una bona iniciativa i els fruits s'estan recollint. I també vam intentar desencallar els temes d'infraestructures, i hem fet diverses reunions, i hem fet viatges junts, hem d'anar a Madrid, etc. Per tant, hem participat en aquests temes de ciutat, que sembla que són molt importants. També cal reconèixer dues obres importants que ha fet en el seu mandat. La primera, la plaça Mercat d'Olot, que em va sorprendre la seva capacitat de decisió i de prendre acords en aquells moments, que era una obra complicada, difícil de tirar endavant, però es va tirar endavant. I després també el tema del Firal, que teníem algunes discrepàncies anteriors al plantejament, però després lògicament vam remar en el mateix lloc i es va tirar endavant aquesta important obra per la ciutat. Per tant, doncs, agrair-li aquesta dedicació per la ciutat, aquest tarannà, doncs, per disposat a pactar i arribar a acords. Ens va saber molt de greu el tancament del pacte, suposo que vostè també, pressions exteriors que hi va haver-hi, doncs, penso que això ha sigut una taca negra en aquest període, almenys per nosaltres, i per la ciutat també, perquè penso que la ciutat hi ha perdut en aquest sentit, però, en tot cas, doncs, agrair-li doncs, aquesta tasca doncs, positiva per la ciutat i doncs, que també li desitgem molt de sort en el futur. Moltes gràcies, senyor Guix. Li agraeixo molt les seves paraules. Senyora Anna Bernades, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com a portaveu, doncs, agrair-li moltíssim la feina de l'alcalde del dia a dia, que sabem que és una cosa complexa i, per tant, vostè sempre ha estat a disposició de tot i de tothom. Ha exercit d'una manera brillant la representació de la ciutat i, per tant, estem molt agraïts per la feina que ha fet durant aquests anys. Nosaltres, com a portaveu, aquests dos últims anys doncs, hem tingut les nostres trobades, les nostres xerrades, moments de desencontre, però que sempre hem sabut solucionar i mai de la vida l'hem tret de l'àmbit polític. I, per tant, la veritat és que el seu tarannà i la seva manera de fer és molt d'agrair i li agraeixo personalment. I també llavors ja com a personalment, com a Anna Bernades, doncs la veritat és que, tal com diu la meva companya de la CUP, ser dona en política no és fàcil i per tant, doncs bé, hauríem de ser de cap partit, vull dir, no de la CUP, sinó ser dona d'Esquerra en general, no és fàcil, però la veritat és que jo sí que dintre del plenari doncs m'he sentit sempre valorada, respectada i he pogut parlar amb tots i cadascun dels companys i podem refereixo més en altres tipus de reunions a fora, doncs que bé, no és senzill. I per altra banda també constatar doncs, que la institució tenim la sensació de que necessita una altra manera de fer, que les coses han de poder ser més àgils, que els plenaris han de ser d'una altra manera, que la participació de la gent ha de poder ser més activa en cadascun dels plenaris i que a nosaltres ens agradaria que hi hagués una nova manera de fer amb la relació amb la institució i amb la gent de la ciutat. I per tant, molt agraïda també, no puc deixar de dir, amb en Pere Gómez, que durant els primers anys doncs, me va acompanyar i bé, és una de les persones que doncs, m'ha permès fer aquesta feina de portaveu, que per mi ha estat molt enriquidora. Gràcies a tothom i gràcies al senyor alcalde. Molt bé. Perdó. La senyora Clara, que és una persona. Em permetrà, seré realment personal. Bueno, estic una mica emocionada. Vull agrair a tots 10 anys que he estat a l'Ajuntament, sempre a l'oposició, i com a dona també realment també es nota. Però vull agrair a tothom la cordialitat i el bon fer que hi ha hagut entre tots els companys del consistori. Sí que no puc evitar, els primers anys van ser una mica més d'usos i aquí van haver moments bastant agres quan hi havia components com a regidors que bueno, tenien unes ideologies que s'escapaven totalment del meu pensament. Però sortosament el consistori ha canviat molt i espero que continuï així i que la lluita cap a un Olot republicà i lliure i amb això la lluita també pel país
continuï, i estic convençuda que així serà. I en aquest moment voldria donar, fer un record al qui em va iniciar o que em va donar peu que jo fos aquí, que a nivell personal, que va ser el meu pare, i que lamento que no pugui viure aquests moments del país que estem vivint. Sé que ho passaria molt malament de veure tota la repressió que hi ha, i cada vegada que en el Parlament sento que s'expressen tanta gent en castellà, recordo la seva lluita per la catalanització. Bueno, és una cosa que he portat sempre dintre, i després el servei al poble, el servei al país. Això és el que sempre m'ha mogut a nivell d'associacions, a nivell d'altre tipus, i que em va fer arribar fins aquí. Doncs res més, també ha sigut molt enriquidor per part meva, he rebut molt enriquiment, he après molt, sobretot dels patronats que he tingut ocasió de poder-hi ser membre. Veus les institucions i les organitzacions des de l'interior i veus les problemàtiques que tenen, i això també que deien, la lentitud de les coses a resoldre i a decidir, però bueno, entre tots hem d'anar canviant i hem d'anar lluitant, i agraïus, res més que agraïus a tots la cordialitat i el bé que m'he sentit, i bueno, i els companys d'Esquerra sobretot, i espero que de un van passar dos, de dos hem passat a cinc, i ara esperem que passi molt més. Ja m'agradaria sortir jo, perquè voldria que dir que no hi hauria ningú més que gent d'Esquerra aquí, però doncs ja sé que això no és possible, ni molt menys. I doncs agraïu-vos i donar-vos molta sort a tots, desitjar-vos molta sort a tots, i sempre seré al vostre costat. Moltes gràcies, senyor Quintana. Vinga. Sí, gràcies, senyor alcalde. Jo també em voldria despedir de vostè a nivell personal. Jo hi pensava l'altre dia, amb això, i jo més faré, me'n donaré tres records. Un és, jo penso que ho han dit els meus companys, la seva voluntat de representar el càrrec d'alcalde de l'institució, que em sembla que li hem d'agrair. La segona és una cosa que a mi se m'ha quedat. Un dia vostè al ple, no sé què parlàvem, va dir la frase concreta, es va dir, jo soc de dretes, però entenc que vostè va voler dir que vostè té la seva ideologia i que la continua mantinguent. I a mi és una cosa que em va agradar, no perquè digués que és de dretes, òbviament, sinó perquè em sembla que un dels perills que corre la política és el políticament correcte. Jo crec que és un perill que correm i que tothom ha de poder defensar la seva ideologia democràtica, òbviament, i a vegades tendim potser a ser cada cop més políticament correctes, perquè diran, és una cosa que a mi em va agradar, li recordaré. I la darrera és, potser fa una altra època, que també segurament s'ha recordat per això, que s'ha recordat per moltes coses, però per l'alcalde que va fer el Firal, però jo penso que s'ha recordat per l'alcalde que va fer l'1 d'octubre, i jo penso que això ho ha de tenir present. I recordo que quan vam arribar a l'Ajuntament, jo li vaig fer una abraçada, jo me'n recordo, potser aquell dia no estem, perquè penso que va ser un dia molt important de la història d'aquest país, que potser ara no som conscients, o no veiem les conseqüències, o totes les conseqüències, jo penso que aquell dia vam guanyar, i jo penso que vostè s'ha recordat com l'alcalde de l'1 d'octubre, i em sembla que no està malament. Gràcies. Li torno a fer l'abraçada, moltíssimes gràcies. Senyor Berga, sí, senyor Berga. Doncs a mi també m'agradaria dir alguna cosa en nom de tot el nostre grup. Deixaré de parlar-li com a alcalde per parlar-te com a mia, per parlar-te de tu. La veritat és que ja fa uns anys que ens coneixem, hem compartit moltes coses. El teu germà se'n va anar prematurament per culpa d'una malaltia. El teu germà havia estat regidor d'aquest consistori, i això va ser el detonant o la palanca, el que va fer que acceptessis deixar la teva passió, la passió de la teva vida, que és la medicina, per dedicar-te uns anys a la ciutat a través de l'Ajuntament. I quan, me'n recordo, vas dir que hi dedicaries 10 anys, ho has complert amb escreix, perquè n'hi has dedicat 12, 4 a l'oposició i 8 al govern, i al final se'ns valorarà per una cosa que jo penso que és molt important, que són les nostres aportacions, aportacions que fem tots, que fem tots nosaltres en un moment o altre, coses que després del nostre pas per l'Ajuntament, per una entitat, per qualsevol lloc de la ciutat,
doncs acabes deixant un pòsit que sense tu, sense la teva actitud, sense la teva manera de fer, no hi seria. I crec que les aportacions que deixes a la ciutat pel teu pas a l'Ajuntament com a alcalde són moltes, no em dedicaré a enumerar-les, a tots aniríem descobrint, però més enllà de les aportacions, doncs ens deixaràs un record d'una manera de fer. Són moltes les hores que hem compartit, hores a vegades tristes, a vegades alegres. Us he de dir que n'hi ha més d'alegres que de tristes, si no, no ens dedicaríem a això, no hi hauria ningú que volgués anar, que volgués entrar a l'Ajuntament, jo sempre dic, però només em venen dos flaixos, perquè ara pensava, dos flaixos d'aquests 8 anys, el moment més trist, perquè al final els moments que t'acaben quedant a la memòria són aquells que emocionalment t'impacten d'una manera important, va ser el dia que va caure l'avió. El dia que va caure aquell avió amb tres noies olotines va ser un dia terrible. Recordo que ens vam estar fins ben entrada a la tarda, doncs, amb el telèfon intentant contactar amb les famílies i amb psicòlegs i amb els amics per veure com podíem des de l'Ajuntament contribuir a gestionar una tragèdia com aquella. I quan penso en un moment feliç, doncs coincideixo amb en Josep, recordo l'1 d'octubre. Recordo l'1 d'octubre quan es va acabar a les 8 del vespre i no només el país ho havia aconseguit, sinó nosaltres com a ciutat, amb l'obertura de tots els col·legis com si fos una convocatòria normal, i que perquè vam prendre aquesta decisió de no els obrirem amb tota la normalitat, que tothom pugui anar allà on va habitualment a votar. I me'n recordo les tensions que hi havia amb les pallisses de la policia, com hi havia ciutats i pobles, doncs, que ja tancaven anticipadament els col·legis. Aquí vam aguantar, va ser una fita que vam aconseguir entre moltíssima gent, però va ser un dia molt feliç. Te'n vas amb un munt d'aportacions, te'n vas amb un munt d'aportacions que la ciutat algun dia la sabrà valorar. Has estat el 6è alcalde d'aquesta ciutat, has estat un gran alcalde, i sé que continuaràs fent aportacions per la ciutat des d'altres àmbits de la vida, però desitjar-te tota la sort i que te'n vagis amb el convenciment que et trobarem molt a faltar, perquè de més o menys dels que estem aquí, aproximadament la meitat, els cicles dels mandats democràtics dels ajuntaments són molt clars, són de 4 anys, comencen i acaben, més o menys la meitat aquí, això ho sabrem el dia 26, quants de nosaltres continuem i quants no, està clar que no, tu està clar que no, però vés-te'n amb el convenciment i la certesa que ho has fet molt bé i que et trobarem a faltar. Al final aconseguireu que m'emocioni. Hi ha algú més que vulgui fer alguna intervenció? Vinga, sí, no, jo dic perquè he parlat des del jo, perquè he parlat des del jo i després he pensat, no has agraït la feina a l'alcalde i moltes gràcies per haver donat tots aquests anys de la seva vida a la ciutat, que jo penso que això que no és fàcil i que són molts anys i que segurament que no tothom és, no? No tothom té la valentia de fer-ho, perquè també s'ha de ser valent estar aquí, gràcies. Amb el convenciment de que m'emporto molt més del que hi pugui haver-hi dedicat. Si no hi ha més intervencions, molta sort a tots per diumenge i sobretot molt d'encert als ciutadans perquè sàpiguen elegir el que més convingui a la ciutat. Moltíssimes gràcies, segur que ens anirem trobant. Moltíssimes gràcies a tots per les vostres paraules, moltíssimes gràcies. Bé, tornaria a repetir el meu discurs, per tant, donarem el ple per acabat i seguirem amb la nostra activitat habitual. Gràcies. Mm-hmm.